ve a col·lació del tema de les factures i el que és el pagament a proveïdors del municipi de Llíria. L'economia del País Valencià està experimentant una greu crisi econòmica que està afectant a tots els sectors econòmics i que repercuteix en tots els àmbits socials i laborals. Aquesta crisi, que va començar pel sector financer, ha perjudicat greument a les empreses, especialment a les xicotetes i mitjanes, que s'han trobat amb greus problemes de liquiditat, que han comportat falta de recursos per poder assumir els seus compromisos econòmics, fins i tot els més essencials que són amb els propis treballadors, molts dels quals han vist abocats al paro. Per a les empreses proveïdores dels organismes públics s'ha afegit un altre problema, la demora en el pagament de les administracions públiques. En aquest darrer cas, cal dir que una part important de la responsabilitat és dels ajuntaments, per una gestió ineficient en la contratació d'encàrrecs i sense retenció de crèdit emesa pel departament corresponent. Per una altra part, també la responsabilitat recau en els proveïdors, que accepten encàrrecs verbals sense cap contracte o compromís de pagament. Sempre és important lluitar contra les tendències citades en els punts anteriors, però ara, en temps de crisi, és especialment important lluitar i vèncer els endarreriments en els pagaments, com en el cas de Llíria, ha triplicat el termini, passant de 40 dies fins a 120. Això era l'últim informe de morositat, ara això ha crescut. I també que teníem pendent, en l'últim informe, pendent 874 factures per pagar, ara en tenim 1.300, segons el recent informe de morositat, i un import de 1.600.000 euros. És per això que des de Compromís volem incidir en les fórmules per millorar la gestió i que el pagament als proveïdors no es demori més enllà del que la norma recomana. Per fer-ho possible, proposem que tots els encàrrecs que tenen que ser facturats disposen d'un número de comanda contracte i que este disposi de la seva cobertura econòmica. Les factures, quan es presenten, haurien de ser clarament identificades per aquest número de comanda contracte i, en conseqüència, l'Ajuntament no haurà d'acceptar cap factura de proveïdors sense aquest número de comanda contracte o fruit de compromisos verbals. I això tots els proveïdors haurien de saber. Per tant, l'Ajuntament hauria de replantejar la seva organització interna per optimitzar i aconseguir aquest objectiu. Per un altre costat, també proposem que s'adopti el sistema de pagaments Confirmi, un sistema en què l'Ajuntament convertís d'avalador directe de tots els seus pagaments i que permetria a les empreses avançar-se l'import de les factures que emeten o qualsevol altre producte bancari que tinga la mateixa finalitat que el Confirmi. I per això proposem la millora de circuits administratius per a l'aprovació de factures i demanar ofertes a les diferents entitats bancàries del municipi per tal d'implantar el sistema de pagament Confirmi o qualsevol altre producte semblant que complisca la mateixa finalitat. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies al portaveu del Partit Popular per haver pres l'atenció que han fet sobre la proposta que farem ja en el mes de desembre, que avui hem tornat a reproduir perquè pensàvem que havien passat 2 mesos i jo esperàvem ja que haguem fet aquest xicotet d'estudi o valoració de la mateixa. Ens congratulem que vagin a donar suport a la mateixa, acceptem les propostes de millora en les propostes de resolució com en el que és el cos de la moció. Entenem que és una proposta adient en el moment que estem, sobretot perquè van a vindre moments difícils en què l'Ajuntament té que fer front a una sèrie de factures de proveïdors que, si tenim articulats els mecanismes, molt més millor per a fer front a les mateixes. I en aquest sentit agraïm el recolzament del Partit Popular a la proposta que avui presenta Compromís per a millorar el que és el circuit d'aprovació de factures i també el pagament a lo que són els proveïdors. Moltes gràcies.